sessió de tarda, després de dinar, en aquesta jornada per a l'autogestió de Can Pasqual, que és un format nou que hem organitzat en aquesta casa i que, bueno, hem dit fem un dinar i unes activitats i, bueno, així fem una mica de diners pel projecte i tal. I, bueno, llavors li vam proposar al Pere perquè a la tardor va haver unes jornades sobre una agitació rural on van venir diverses confluències rurals i s'ha tret un llibre i una mica seria l'acte de presentació, així que en Pere López, doncs, company de Lluites de Barcelona, que estava també a la Universitat de Barcelona, no? I ara viu a les Llosses, si ho tinc ben dit, doncs li donem la benvinguda, moltes gràcies. Doncs bueno, merci a vosaltres. Jo faria una gràcia, sí que és terrible amb la companya. Ella va participar també a les jornades, el Carlos Corsino és un dels que també va escriure, i avui em feia gràcia, em feia com 2 anys que no pillàvem el cotxe per entrar a Barcelona, és a dir, que és algú... Bueno, no sé si és una alliberació, no?, o coses d'aquestes, però bueno, en definitiva, la prèvia, és que mitja en broma, ahir diu una xerrada amena, divertida, és que ja em falta la gràcia per fer-la així, però bueno, jo aniré xerrant i ja està, no? Jo volia començar a dir-vos, pues sí, el llibre, que és en teoria el que es presenta avui, surt una miqueta d'unes jornades, no d'aquesta tardor, sinó del 21, ja una miqueta més. Us volia parlar de les jornades perquè va ser una sorpresa de les maneres d'entendre com moure mínimament una mica el món, no? O sigui, a partir d'una xerrades que teníem 4 veïns, d'un poble que som 200, un dia jalant, per coses que passaven per allà, que si algú me les pregunta després les explicaré, van dir, hòsties, tu, això no pot ser, no pot ser la deriva que estava prenent la mercantilització, ja no tan sols del món rural, sinó de les suposades alternatives i bla, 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 que hi havia això. I a partir d'aquí, podem muntar una altra història? I aquí és quan surten que intentem organitzar unes jornades que li van dir Rehabitem les ruralitats. Que si algú no les coneix i li fa gràcia, van muntar fins i tot un blog, encara que estiguem allà perduts, on totes les xerrades que van tenir, que van ser 4, estan gravades i es poden difondre, i més material que la gent han anat portant. De les jornades, jo parlaria quasi més un palet més de les jornades abans que entrem al llibre, perquè bé, les jornades per nosaltres, de veritat, 4 gats comptats, les jornades van estar a la mar de bé. Van començar a muntar jo sense saber què sortiria, boca a boca, una mica això que diuen les noves xarxes socials i tot això, i al poc temps que donem la convocatòria a conèixer, ens arriben 60 persones que volen venir. Va pujant i al final inscrites hi havien 140 i alguna cosa, recordo, no, Neus? I clar, per nosaltres era molt, perquè a més eren realment unes jornades, allò que diuen, o ens agrada dir, autoorganitzades. Autoorganitzades vol dir la cuina la portàvem nosaltres o veïns, les coses de l'hort les portàvem nosaltres i del rebost més veïns, les pizzas una altra veïna, tot l'equipatge aquest, sessió d'amigos, no? Vull dir, no vam posar pràcticament un duro per tot això. La birra de companys, les barres de companys, vull dir, que va ser una cosa que ens van quedar una mica embocabadats, no? I després, després de les jornades, que no cal que les expliqui, ja dic que les trobareu allà, vam estar xerrant i va dir, bueno, potser això ho podem passar al paper. Que no sé si està bé, perquè ja no es porta aquestes coses de llegir ara, però bueno, van dir, ho passem al paper. I llavors resulta que és quan surt el llibre, Ensayos de Agitación Rural, Rehabitar el Campo Vaciado. És això el subtítol del llibre. En aquest llibre escriu, o són 6 capítols, deixem present a les jornades, no? I 4 altres són deixem pròxima, allò que diem, voces amigues, col·legues i tot això, i està el llibre. El llibre és com un recull, perquè tenia que ser molt sintètic, vull dir, tal. Tindria com, si parlo, com blocs, dic, no el presentaré, o sigui, és una llàstima, el tinc que ensenyar perquè avui hi ha hagut un problema logístic aquí, el llibre és aquest, no? Si no l'heu vist, no? Ensayos de Agitación Rural. El llibre, pues, va d'estar un primer capítol que fa una mirada del que podríem dir una economia política d'allò rural, del que seria el camp, no? Una mirada
què està passant amb l'agroindústria, la PAC, nocividades, bum, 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 bum. Un segon capítol que té a veure més aviat, si la dicotomia que es deia abans d'entre campo i ciutat se pot aguantar ara, en el segle XXI. Després hi ha un altre que entraria en els temes d'oportunidades i oportunistes, és a dir, el camp és un lloc per viure o és un lloc per fer negoci per uns nous oportunistes, se pinten de verde o se decoren de lila, per entendre'ns, no? I així anem estirant. Col·labora una amiga de Galícia, del Sindicato Labrego, que està en via cap piscina. Parlem també, intentem parlar una miqueta de per què l'espai vaciada, la despoblació, a què es deu tot això. Hi ha gent, uns bascos, que igual us sonarà el llibre, el Sales i la Itxia, que van escriure un llibre per mi molt maco, que era Comunidades sin Estado, la muntanya basca. Està assegurit, un llibret de petites editorials com aquest, no? Està acabat, que ells intenten reprendre una miqueta si és actualitzable o no la figura del comú, auzolanes i coses d'aquestes, no? Què més en queda del llibre? Ah, quin capítol em deixo? El del Corsino. Ah, el del Corsino, que és el primero. No, i al final... El del Frela, que és l'últim, que és el que anava. I el de Cupilla. Ah, i el de Cupilla del Monte. Bueno, aquí puc dir qui és el Cupilla del Monte, perquè estem en un espai il·legal o alegal, no? El Cupilla del Monte és la gent de Jaca de Sieso. És un de... segur que els coneixeu, una gent molt maca. Un article muy cachondo, però supercontundente, el del Cupilla del Monte, és la ocupació rural sin hacer un mapeo de turistes alternativos mochila, no? És el que planteja. I l'últim, el del Fruela, és un home que és asturià, que està visquent a Sesilles, i llavors, que seria com al final de la pseudo-presentació preliminar que faig, no? I es pregunta, és possible una comunitat? És possible una comunitat rural? Hi ha comunitats rurals, hi ha ausència, i ell planteja un títol molt cridaner, que és Pueblos sin Pueblo. És a dir, queda la forma, una morfologia, no?, de pobles, de decorado, pobles de pessebre, aquí, hòsties, ho estic fent en castellà? Barrejo. Ah, bueno, és que no ho sé, ara, bueno, és igual. No, és que estava rellegint els capítols i com estan escrites en castellà, ja està. I està molt bé la reflexió final. Tanquem amb això, si és possible. I llavors ja entraria directament al tema. Jo tinc 4 punts per treure pel debat, perquè jo venia aquí amb les ganes del debat, eh? O sigui, he limitat. La primera qüestió que volia tirar és, després de fer-vos una mínima presentació de què tira el llibre, és, tenim que anar molt en compte, i ho dic així, però això ja és personal, no és de l'autoria col·lectiva, tenim que anar molt en compte amb el que tindrien que ser, dic jo, les paraules del mercado i el mercado de les paraules. És a dir, avui dia jo crec que ens tenim que oblidar d'una vegada per totes, i no sé com ho podem fer, per aquello de les paraules, un cansancio de paraules com sostenibilitat. Jo m'encantaria, i crec que no surt en el llibre la paraula, perquè ho vaig dir que no, me niego a utilitzar la paraula resiliència. Me niego a hablar de transició ecosocial. Sí, un palabreo de verde que te quiero verde, que més que res és una manera de, com diria el Corsino, de tirar benzina, benzina que mal crema, aquesta màquina que s'acaba, que és el capitalisme terminal. Llavors, si tenim que parlar d'aquestes coses, tenim que, fins i tot, parlar de ruralitat, plantejant que el problema d'allò rural és un mode de producció capitalista. I si no entrem aquí, no ens en sortirem. Segona qüestió que plantejaria, rehabilitar, repoblar. La repoblació s'està posant de moda. S'està posant de moda i més post-pandèmia. Hi ha gent que està descobrint el verde, que està bé, sobretot si està ben comunicat amb la ciutat, si puc estar una hora, sobretot si puc teletrabajar, cosa que implica que pobles com nosaltres, on no tenim pistes en condicions per arribar a casa, on no tenim molts curvatura d'internet, hi ha gent d'aquesta hipermoderna traslladada allà que està demanant la fibra òptica, que és una bogeria, vull dir, la digitalització com a màxima. Rehabilitar per nosaltres el dilema, dic, i recullo el que va sortir a les jornades de la gent que hi va participar, el centenar aquests realment presents, rehabilitar és contrari a repoblar.
Remitar vol dir fer d'allò rural un espai on viure i del que viure. És a dir, vivim allà i treballem la terra, recuperem una mica la terra. Són les premisses, i vaig una mica ràpid perquè tinc ganes després de tal. Vist això, de que sí que hi ha una gent que rehabitem com podem i uns altres que repoblen i que a més ens trobem amb una altra pota que és difícil, que seria el camperó tradicional, ja un creuament un pèl difícil de portar. És a dir, tornar al camp, viure al camp, no és gens fàcil. No és gens fàcil per la feina que és, quan fa fred, fa fred, quan fa sequera, aquestes coses climatològiques, però no és gens fàcil, diguéssim, mirar de combregar, diguéssim, establir, si voleu, aliances entre la gent que ha estat allà tota la vida, que es consideren que allò és seu, i els nouvinguts. Nouvinguts, que és terrible, perquè jo diré, nosaltres, poso el meu cas, m'agrada parlar d'això, nosaltres ara portem visquent 8 anys. La nostra filla, 17. Portem allà, passant temps, 40. I encara som els nouvinguts. No, és un dilema molt fort que n'hi ha amb aquest creuament de comunitats, que deia el Fruela, no? O sigui, com combregues, com mires de fer possible una convivència cometes entre uns i els altres. Tret de les guerres, que si té ganes el Carlos Corsi no ho explicarà després, és que darrere de tot això és que, clar, el món rural tiene acaparamiento de tierras, ¿no? O sigui, está la turistización al máximo, está l'extractivisme, tot això és el que seria la diagnosi de com està el món rural. Però això, jo m'imagino que els que esteu aquí ja ho sabeu, m'he saltat aquesta diagnosi de què vol dir el món rural. Un lloc on conviuen, i molt malament, conviuen molt malament el que podien dir, a veure si ho dic bé, i tu en saps més que jo d'això, zones de sacrificio con àrees de privilegio. Una altra moda és cotos, vedats elitistes. Estan comprant terrenys allà, on som nosaltres, per construir vedats elitistes, perquè vinguin caçadors, que, bueno, en fi. Una altra, que no va ser la paraula en inglès, pit inglès, que és això, campings de lujo, d'aquests, no? Natura, que te quiero, natura resos. I tot. Resor. No, no, el resor és ja el complejo d'aquest. No, el glamping. Ens volen muntar glampings. Glampings, clar, i darrere de tot això hi ha els grans propietaris, diguéssim, el caciquisme de tota la vida pintado de nuevo. Bueno, dit això, en cura amb les paraules que fem servir, nosaltres, ells que facin les que vulguin, si les podem, les deconstruïm, que dirien els postmodernos, no? Dos, rehabilitar-nos el mateix que repoblar, i després, el tercer punt que voldria tocar jo és com podem imbricar la difícil, la molt difícil desconnexió amb la necessària confrontació. Explico una miqueta això o ja ho entereu. Sí? No. Desconnexió voldria dir, ens anem de la metròpoli perquè és invivible, és insostenible, és moltes coses. És a dir, el món rural, que es diu allò, la dicotomia falsa en trencar una ciutat que hi he explicat jo, s'ha trencat. I al mateix temps s'ha trencat el tot, però diguéssim, el que jo li diria, el procés d'urbanització capitalista ha arribat a tot arreu. O sigui, encara podem trobar verds, prats i coses d'aquestes allà fora, allà on s'acaben els edificis, però tot allò està urbanitzat, està sotmès a la lògica del procés d'urbanització capitalista. Fins i tot diria, i tot, les mentalitats de la gent de sempre. No? Vull dir que és lo típic, abans un pagès li demanaves pel temps, et mirava els núvols, no? I el vent, i et deia, i avui et dirà, el Molina m'ha dit què? No? O sigui, coses d'aquestes. No? Bueno, pues, desconnexió. Desconnexió seria el sentit d'aquest d'intentar línies de fuga, hechos contra el decoro, no? Línies de fuga que marxin fora d'una ciutat metropolit invivible. És una desconnexió. I allà trobarem, pues, la meva, jo què sé, Arcàdia, per entendre'ns, no? Però un cop que estàs allà, l'Arcàdia és impossible, perquè et trobes lògiques que s'atreveixen, que he dit abans, no? Dels terratinents, dels caciques, del tal, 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 de la invasió de les segones residències, del resor i tot això. Bueno, sí, la fugida no és del tot possible. I llavors, la pregunta meva, que és per al debat i que surt molt al llibre, és
com fem, com podem mirar de conjugar aquesta desconnexió amb una confrontació necessària. Confrontació no entre veïns, que també, o sigui, de vegades, no? Perquè, bueno, explicar detalls de guerres no cal anar a les bestes o a les bèsties per entendre que el món rural està ple de batalles d'aquestes menudes, però que trenquen tot, eh? Vull dir, això... Nosaltres ara hem tingut per dos faixos, eh? Per dos arbres d'aquests, no? Que un senyor se'n vol portar perquè, va, en fi, però tonteries d'aquestes. Bueno, seria el tercer punt del que us volia plantejar. I el quart és quan jo tiro milles i tu què penses? Pues jo no sé què penso. No sé què penso perquè de vegades, avui a l'hora del Halo, podíem pensar, aquí no sé què passa, encara que el José em deia, no, Barcelona bulle. Digo, bueno, puede ser muy subterráneo, el mar de fuego subterráneo, que diria l'Anselmo Lorenzo, no? O sea, bueno, que bulle. Bueno, estàs veient les pel·lícules que estan passant a la France i aquí ni hòsties, no? Però bueno, a la France, tret de l'erretret i el retiro, tot això, jo hi ha una cosa que intento seguir, encara que estigui perdut a les muntanyes, les sublevaments, los levantamientos, las sublevaciones de la terra que estan passant a França, que valdria la pena escampar-les per aquí, a veure si són capaços de fer-ho. Sabeu de què va això de sublevament? Bueno, jo crec que pillant una miqueta la empenta o el reflujo de l'Igilet, Jones, de les armilles, de tot això, s'han constituint alguns comitès locals. Comitès locals que s'aboquen a batalles concretes. Per exemple, espera, faig la propaganda i ara tinc que sortir. Bueno, estic sortint a la tele, no? A la mosca. Bueno, jo porto això, no? Sí, és una tonteria, no? Aturem el polígon, no? Les planes les volem verdes. Bueno, és de fa temps, però no tinc més samarretes, vinc en llocs d'alternatius, lleva-te una cosa d'estes, no? No, és que si vaig vestit bé, no quedaria bé. Bueno, que total. Coses com aquesta, això és un polígon que ens volíem muntar a prop de Ripoll, quan sobren solares, sobre de tot, ens volíem muntar. No sé com, però vam aconseguir aturar-ho, no s'ha fet el polígon. O sigui, és de les pequeñas victòries via jurídica, tocar los huevos, però no. Bueno, molestar hasta donde puedas, etcétera, etcétera, ¿no? Fuimos hasta el Parlamento, nos acogieron en el Parlamento. Com se diu aquest senyor? El Ribó, que era aquest, el de les Paus, el síndic de Greuges. Bueno, hi ha alguna coseta més que sempre fa en paral·lel, no? M'enteneu, però vam intentar i vam aturar-ho. Bueno, la France, ara ja, a partir de batalletes com un polígon, o megabasses, o sigui, el problema de l'aigua, Oro Azul, escasset i tot això, estan mirant de, per alimentar l'agroindústria nociva, estan mirant de fer megabasses perquè ells no tinguin aigua, mentre que s'estan carregant freàtiques, aquífers i tot això. Bueno, i a partir d'això, mensualment, a França, d'aquests comitès locals, fan com una espècie d'encontro, reencontre nacional, on van a llocs concrets, que hi ha batalletes d'aquestes, on va bastanta gent. Bueno, total. I tot això era la prèvia per dir, i tu què diries? Doncs per mi hi ha 3Ds que val la pena si podem transitar mínimament. Les 3Ds per mi és, no hi ha futur, jo diria per al món rural, sense desmercantilitzar, a veure si ens surt bé, desmercantilitzar, desestatalitzar, desestatalitzar, desurbanitzar. Jo crec que ja és el trasfondo del llibre. Desmercantilitzar, porque todo es mercancía, todo territorio está en venta. Especuladors, no especuladors. Avui dia, no sé si esteu al corrent, es comença a parlar de la bombolla rústica. És a dir, estan entrant els voltors i tot això a comprar rusticidad com inversió. Tot és, si hi ha, vull dir, hi ha gent que té que marxar, no tal, els que volen sortir d'aquí no poden arribar allà, sinó que els d'allà, que han nascut allà, no poden trobar-se una casa perquè no queden, s'han disparat els preus, les segones residències són superatractives, el grouping és molt cridaner, etcètera, etcètera. Sí, ja, primer pas, això que l'enteneu perquè estic entre fines, desmercantilitzar. Segon punt, desestatalitzar. Per mi és que l'Estat per mi sempre ha sigut l'Estat del capital. Estem vivint uns moments
que adiós el estado del bienestar ja fa temps, i ara el que ja és un capitalisme assistido. O sigui, l'Estat, a més de gendarme, de gendarme de l'ordre social imperativo, a més d'això, l'Estat és la vaca lechera. La vaca lechera, sigui el municipi, sigui l'alcalde, sigui el Consell Comarcal, sigui la GENE, sigui l'Estat espanyol, sigui Brussel·les, sigui qui sigui, són els que, com coses com la PAC, que és de les coses més grosses per destruir el món rural, que va per aquí. O sigui, cal desestatalitzar. I amb això, quan dic desestatalitzar, vol dir no volver otra vez a transitar o creerse los cantos de sirena aquellos que, mediante el asalto a las instituciones, mediante el conseguimiento de 1000 subvenciones, nos viviremos mejor. Desestatalizar es darle la vuelta al Estado. Al Estado y a este cuento que tenemos que las instituciones, hostias, ¿son del bien común? No, la institución Estado asiste al capital. Bueno, y tercer punto que deia, desurbanizar. Desurbanizar, perquè darrere del problema del món rural, que és del que va el llibre, podien sortir temes, que m'he deixat un article, ja la penso, amb l'Anaïs, no, l'agroecologia. Sí, i com diu l'Anaïs en l'article, en el seu capítol, agroecologia per a qui? Per a tots o per a alguns? És a dir, solo per a la gourmetització, o sea, el gourmet, que diria Naredo, que pot acceder a segons que productes exclusius o una agroecologia per tot. I com ens muntem tot això? Desurbanitzar, entre altres coses, perquè el món, aquest món en què vivim, més que ordre territorial, hi ha un desordre territorial, més que raó, hi ha irracionalitats, viure en aquest món vol dir fer-ne un altre ús i una altra cura de l'espai. És a dir, no podem viure d'aquesta manera tanta gent concentrada en aquestes coses que intenten, no?, escopir fora tota la merda i xuclar tots els recursos que poden de fora. Desurbanitzar en el sentit d'intentar mirar, de viure d'una altra manera. Resonàncies mòrfiques, i perdoneu-me, això crec que acabo. Em vindria l'amigo aquel, el principito, no el pequeño príncipe, o sea, el principito este, el Kropotkin, no? El campos, talleres i fàbriques. Intentar, o sigui, lo rural no només és una fugida a allò metropolità, sinó una altra manera d'entendre, òbviament, l'ordre social i sobretot també l'ordre territorial, que és una conseqüència d'aquest ordre social. Contentíssim de presentar-ho aquí davant de la mosca, contentíssim de venir aquí a Collserola, perquè també en aquest tema de desurbanització que he dit jo, crec que sou amics d'aquestes paraules tan rares també, rururbanització, hòstia, collons, m'ha sortit bé? Ha sonat. Vale, ja està, jo ja he acabat. Jo puc xerrar més, Has tirat moltes línies, crec, i sí, has donat molts arguments de debat, i no sé si algú vol començar a obrir aquests plantejaments. Heu tingut ocasió alguna de fullejar el llibre o així? No. Espera, passa'l, encara que sigui. Marta Ferreixà. Sí. Jo recomano que segur que sou internautes cometes, no? Si entreu a Rehabitem, no?, lasruralitats.org, hi ha alguns capítols de llibre penjat, estan totes les tabats de les jornades i més material que hem anat fent. Bueno. Por seguir con lo último que decía Kropotkin, que lo has mencionado y no... Vale, no decía algo muy importante sobre el... No, bueno. ¿Qué decía? No, ya tengo ni idea. No, era un decir, que era un colofón que me he buscado, de Kropotkin, a ver, palabras que se llevan ahora de moda, no sé por qué, apoyo mutuo, sí. Support mutuo, esto es un libro de Kropotkin, ¿no? Que vale. Es la pelea que tiene con el Darwin y aquellos que dicen solo el más grande se comerá el pez más chico, sí. Es una historia. ¿Cómo comeremos? ¿Qué comeremos y cuánto nos gastaremos en la comida? Este es un problema que estamos planteando con la ruralidad. Por eso he sacado a colación lo de la maíz, la agroecología, las distribuciones y cosas por el estilo. Esta sería la referencia. Yo ahora, es que no sé, yo voy a hablar, tú ya tienes cuando me callo. Yo ahora estoy... Tret de viure allà, però a l'hivern és molt curt, bueno, és igual, té 24 hores, no?
però a les 5 de la tarda se'ns fa fosc, allà no tenim varetos ni coses d'aquestes, estàs a casa, no? O sigui, fem això. I jo ara m'estic dedicant ara a remenar arxius, no? I estic en el període 36-37, aquí a la península Ibèrica, al Rodi Ibérico. I el tema que estic mirant és un, bàsicament, habitatge i construcció, és un tema que estic involucrat, i, bueno, vaig allà al gra. I llavors, a mi em resulta curiós, tret d'aquell moment, o sigui, que la gent ho sap, que es va autogestionar l'habitatge a Barcelona a partir del Comitè de Defensa de l'Inquilinato i després de l'Administració Popular Urbana, no sé si algun dia arribaré, perquè ja sóc gran, a explicar tot això, però hi ha un tema recurrent en aquell moment entre ells. Diuen, com ocupem l'espai? I es planteja fins i tot quina producció és possible. És a dir, hi ha indústries nocives, hi ha indústries necessàries. Això són debats que no han sortit de nosaltres, que van haver-hi el 36. Llavors, desurbanitzar, perquè ells, el 36, sobretot el sindicat de la construcció, deia, hi sobren braços en la ciutat, el paro forzoso, i falten braços en el campo, perquè hem de comer, valga la conquista del pan. Por ahí va, eh? De totes maneres, a mi, o sigui, els tres eixos que has marcat, no? Desmercantilitzar, desestatalitzar i, no? Desurbanitzar. O sigui, jo, a mi, per exemple, em preocupa molt més, no sé per què, el segon, vull dir que és això, la mano omnipotente, omnipresente de l'Estat. Avui en dia, a part dels mecanismes de control, vull dir que estan llegando, ja el gran algoritmo està llegando a tots els lados, això seria una, vull dir que arriba a qualsevol racó, a qualsevol pi perdut, diguéssim, i després una mica entre la suposada gent anticapitalista hi ha molta gent molt amiga de l'Estat, vull dir d'això, i de que sí, les institucions encara, la institució bona no es va salvar i no sé quantos i tal, i els ajuntaments bons, allà és on, no, on podem fer els canvis i tot això, llavors aquest procés de desestar, o sigui, ho veig molt complicat avui en dia. Si el tema de la desurbanització, jo crec que potser en uns anys la necessitat, potser no sé si ens portarà més cap aquí, vull dir, serà una mica més fàcil, en certa manera. El tema de la desestatalització, no sé, pues això tinc... Bueno, no sé si m'heu entès el que... Sí, és, per mi és un tema pel debat, jo ho he tirat, jo puc afegir alguna cosa, no? Primer, diguéssim, la desurbanització, depèn com es faci, també pot ser perversa. Segons penso jo, perversa, que no tindria que ser. Pot haver-hi ara una desurbanització, hòsties, perquè sí, la gent surt de la ciutat, però aquesta gent surt de la ciutat però no rehabita allò rural, és el que he intentat explicar, no? És una gent que s'emporta tot el que té a la ciutat, s'ho emporta allà. O sigui, hi ha temes delicadíssims, o sigui, això l'estiu passat, imagineu-vos aquest any, o sigui, tal com estem. L'estiu passat, allà on som nosaltres, hi havia problemes amb l'aigua. Però problemes per l'aigua perquè sí, hi ha explotació ramadera i això que hi ha, per sort encara és extensiva. O sigui, és que parlaríem, és una ramaderia extensiva que no intensiva, és a dir, corren i tal. Però quin problema hi havia darrere? És que jo em sembla, i ho dic de memòria, on som nosaltres, si hi ha una estadística de l'habitatge, que dir habitatge en un poble és ben difícil, no? Però que ens trobem 300 cases, masos, 300 masos on visquem nosaltres. Pues, us ho dic, els números són aproximats. 75 d'aquests masos, primera residència. Quan se diu primera residència, gent que està visquent. 75. 75, segona residència. 150 deshabitats o en runes. I la gent no pot trobar coses d'aquestes. I per què venia, quan deies tu? Sí que està veient-se ara aquesta gent que va cap allà, no? Penjada de feines telemàtiques, teletrabajo i coses d'aquestes. O sigui, es podia fer una desurbanització sense tocar res del que passa. Inclús estenent més encara el càncer, no? El càncer aquest urbanita,
per entendre'ns. O sigui, que jo quan dic desurbanització intentava, almenys com ho penso jo, anar més enllà d'aquestes línies repobladores que sembla una mica una recolonització, diguéssim, no... Bueno, en fi, ho deixo aquí. La desestatalització és una discussió, que pot, però és, són postures, sí. Un dels dilemes que n'hi ha és que hi ha molta gent d'aquesta dita també alternativa, i no només l'alternativa, que està visquent de la subvencionitis, no? De la subvencionitis de l'Estat, no? Bueno, i llavors, jo entraria a saco, que aquí van començar les jornades, quan ho vas veure. Escolta'm, jo vull un espai per tenir un ramat de cabres, jo vull poder viure, no? I te viene el experto nuevo moderno, que no tiene ni puñetera idea de lo que está allá, que te quiere dar un módulo de cómo hacer una cooperativa, pum, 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 y ves por aquí, digo, pero oye tú, que yo ya me sé de qué va esta película, yo lo que quiero es un sitio donde meterme sin problemas, no que me venga alguien a asesorar o que me dé un cursillo de formación de dinámica cooperativa y permacultura, y yo qué sé, cosas de estas, ¿no? Aquest no es només la creença de la gent que viu, de la mamella aquesta de l'Estat, ¿no? Bueno, jo anava per aquí, no sé si per aquí anaves tu, però aquests són dilemes, són dilemes que tenim tots i estem en un moment, tret de les últimes, de la voluntat que pot córrer entre alguns, que no són, que no... Bueno. Pues, jo crec que és una qüestió d'economia política i de lluita de classes, finalment, no? Sí. Com... No, però no està tan clar això, no? Ah, per mi sí. Però igual, no sé, jo crec que... No, com es parla de... No, el problema són les ciutats, com que són un desastre i tal, i contaminen molt, no? Com així, banalitzant-ho, no? Com... Però no s'està parlant de qui són les ciutats, de Buenos Aires, que era un estat de classe i tal, vale, d'acord, no? Però no s'enfoca com un problema de despossessió de la classe treballadora, no? Tot això que està passant, que ja se l'està despossessant fins i tot del camp, ja no només dels entorns urbans, sinó com que s'enfoca com un desastre com ecològic, no? I com una opció vital, en realitat, no? I després com un problema com molt concret, no? Que és el problema de lo rural, no? Com vale, doncs jo estic amb el món de lo rural, no? I l'altre està doncs, en el món, jo què sé, doncs, sindical o amb el món del gènere o el que sigui, no? Quan tot és una qüestió de... Doncs una qüestió del que ha passat sempre, no? De que hi ha una classe de propietaris i una classe de no propietaris, no? I això. Vull dir que em sembla molt senzill, no? En realitat, com que hauríem de treballar una miqueta per l'acumulació de força com a classe obrera i cosa més. I això també solucionaria el tema de les institucions, perquè són necessàries les institucions, però volem les nostres institucions, no? Institucions com obreres, independents de l'Estat, que et permetin viure, no? Perquè com el tipus de militància que s'està fent antiinstitucional és una militància juvenil, no? Perquè no hi ha un lloc on tornar, no? Com no hi ha un lloc que perduri més enllà dels individus, que això és el guai de l'Estat, no? Per això la gent que cada cop té doncs, 35 anys o 40, doncs demana subvencions i viu tranquil·lament, no? Perquè clar, perquè la gent vol viure tranquil·la, no? Perquè no estem com creant un moviment popular sòlid com que vagi més enllà de les pròpies persones que hi participen, no? Com... Si vols et responc, però sí, jo... Sí, dale, dale. No, però jo preferiria que fos més... És que és... Bueno, ens entenem, si vols, si passem dels termes, digue-li classe obrera, digue-li el que sigui. Bueno, aquells que estan abajo, deixem-ho. No, però aquells que estan abajo no, aquells que no tenen els medis de producció. Com, això és molt important, perquè no és només aquells que estan abajo, són aquells que l'únic que tenen que vendre és la força de treball, perquè... També és el que està passant, no? Com que des de la ciutat del benestar i tal, doncs, quan parlem de classe obrera no sabem del que parlem, no? Quan realment funciona exactament igual que abans, com la gent que se'n va a teletreballar és perquè no necessita com buscar feina, perquè no necessita estar en el mercat laboral. Bueno... No, com si, no sé, com no te'n vas a teletreballar en un poble i deixes la ciutat i t'arriesgues allí i si em quedo sense res, no? És perquè tu tens una propietat que
que si no estàs, si no tens la teva força de treball per vendre, doncs podràs llogar la teva propietat, o els teus pares tenen una propietat, o, vull dir, tu tindràs un seguro, no? Però com la gent que l'únic que té és la seva força de treball, no? Doncs és aquesta la gent. Com està igual que ha estat sempre, en realitat. Saps? I és com el que ens uneix, no? Realment, com la nostra posició dintre de l'estructura, no? Com més enllà d'on vivim, de les nostres creences, no? Com que em fa notar una miqueta, no, aquesta idea de classe, sí, d'entendre que els nostres interessos són contraposats als dels altres, no? Que és algo com molt senzill i molt útil, no? Potser? Sí. Sí, és que no sé, és que ara m'agafes molt així. Què vols que et digui? No. Sí, bueno, que estoy en esta línia i llevo unos cuantos años, me parece, en esa línia, no? Porque el problema sí es una tontería también por el mercado, las palabras que he dicho, las palabras del mercado, a ver quins conceptes o quina actualització dels conceptes fent servir ara per al moment concret en el que estem. És només que et deia. Jo per exemple, sí, però seria, jo crec, un desvarío. Ara, el teletrabajo és un mercado laboral. Una altra cosa és com entens el mercat laboral o els milers de mercats laborals i tot això, tot el que has dit tu, la venda de la força de treball. Bueno, ja està. I fora d'això, el problema, a mi em falta una mica, malgrat que estigui aquí ara, em falta una mica d'optimisme. I ara què? No? I ara què? Sin mencionar al Vladimir, eh? Què fer, no? Al Lenin, eh? O sigui, què fer? I llavors, clar, la gent... Sí que les jornades van servir, ens van conèixer un mogollon de gent, tenim contacte, etcètera, etcètera, fem xarxa o no fem xarxa, és formal o informal, i hi havia una necessitat, i fem coordinadores, pots muntar, no sé, pots muntar tantes coordinadores com vulguis, i ja sabeu els que porteu temps també en aquests meollos, que això dura el que el Guadiana sub i baja en nada, no? Sí. No ho sé, aquesta és la dificultat. Per això jo m'he buscat un referent trampós ara que seria el de França, no? També em varia. M'imagino tu, Marc, sí, que fas muntanya, el tema de la Canal Roja, no? O sigui, la Neguet, que és un desastre acollonant el que està passant allà, no? O sigui, vull dir, pensava en el tema de Fraguas, malgrat que no discutim. Si s'han vist amb força o no amb força, però que al final tenim que recollir diners per pagar una multa demencial, etcètera, etcètera, no? Però que vol dir que aquí estem, no? Ojalà, si tu crides a... Jo, òbviament, ja he dit que el rural no s'entén sense un sistema que és el capitalista. Jo, com ho deia, llavors, sense una ruptura, o lluita, una confrontació contra el capital, no hi ha res a parlar. L'altre és vernizar de verde allà on estem. Per això hi estic d'acord, o sigui, no em puc afegir gaire més. Yo tengo una pregunta, ¿y por qué desligar la lucha contra el capital en el campo de la lucha contra el capital en las zonas urbanas? ¿Quién ha dicho eso? No, pero cuando se habla tanto de lo rural y la jornada rural, que a veces, o sea, bueno, a mí me hago esa pregunta. ¿Por qué? No, ya sé que tu crítica al sistema y todo va en la misma línea, pero bueno, se me ocurre un poco el por qué. No es que la desligues, sinó que està desligada en la mesura que hi ha dues realitats amb problemàtiques diferents dins de la dominació del capital, no? Aleshores, per exemple, una molt interessant era el de l'Anaïs, amb el llibre, quan parlava de les xarxes de distribució que es van posar en marxa durant la pandèmia, no? Que lligaven, en un cert moment, la problemàtica rural amb l'urbana, de proximitat, no? L'urbanització pròxima. Clar, són el que sí que hi ha, un desplaçament, al meu parer, de l'eix o d'uns dels eixos de la conflictivitat de la ciutat en els països desenvolupats. De la ciutat,
unes problemàtiques d'habitatge, d'explotació laboral, etc., cap a una emergència amb el món rural, que és, d'una banda, l'aparició de gent expulsada d'aquesta població proletaritzada, expulsada de la ciutat, perquè ja no hi té cabuda, no hi té lloc. No? Perquè, entre altres raons, la gran urba és ingestionable, no només invivible, sinó ingestionable. És un desgavell. Des del punt de vista capitalista, fins i tot, perquè és caríssim, hi ha els pressupostos deficitaris, etc. Aleshores, en el camp hi ha un eix, apareix un eix polític claríssim, que és un dels, diguem-ne, els dogmes sagrats del sistema capitalista, que és la propietat, el dret de propietat. I clar, aquí és, que jo crec que és una veta on treballar-hi des del punt de vista cultural, ideològic i de la mentalitat i de la pràctica, l'ocupació. No? En el llibre, un dels mèrits que té el llibre és que ofereix aquest ventall de posicionaments o d'opcions, no? Des de la via campesina o una proposta de declaració dels drets de la ONU, no sé què, fins l'acció directa d'ocupació de l'ocupilla. No? Doncs, bueno, és això, hi ha un desplaçament que són problemàtiques diferents dins d'un mateix context, no? Que venen lligats, i potser el fenomen que s'està produint a França, primer amb les armilles grogues i ara, que és una seqüència, una conseqüència del primer, està sortint aquest lligam pràctic. Clar, clar, el lligam, que el lligam pràctic és que és, aquest sistema no funciona, simplement. Ja no dona més. Jo afegiria, és que eren unes dades una mica curioses, i les dic ràpid, però és acollonant. L'Agenda Sobirania Alimentària, el Duke & Company, va treure, ahir ho vaig trobar, unes dades, no? Llavors parlava de Mercabarna, ho has vist tu també? No. Mercabarna i el Mercabarna de Buenos Aires, no sé com se diu. I llavors era acollonant, perquè diria, ajuda'm perquè em falla la memòria, dic que les patates que es consumeixen a Catalunya o surten del Mercabarna, 2%, crec que deia, 2% venen de Catalunya. No sé què poc de la resta de l'estat. L'altra és mercancia globalitzada, patates i vetes. Parlaven, donaven dades també del tomàquet, de les fruites i de més. És a dir, quan desurbanitzar i tot això i ruralitzar, re-ruralitzar vol dir de d'on comemos, i tiene que ver, claro, i aquí el patrón, la mirada, a no ser que seas muy corto, no es mi rincón, no es mi parroquia, tiene que ver con este mundo capitalizado en el que vivimos, que es una obviedad, ¿no? I jo em preguntava, pregunta innocent, ingenua, aquí no hi ha patates per abastir la gent? Aquí no es poden fer patates perquè la gent mengi patates d'aquí, tenen que venir, diria el meu pare, de la Conxinxina, per entendre'ns, no? O l'altre dia, a la Cachonde, volien comprar espàrrecs i no hi ha un espàrrec, les llaunes que trobàvem nosaltres, que vinguessin de Perú i Xina. O sigui, denominació d'origen, que és una altra facetat de la mercantilització navarra, no queden, no deuen que res. O sigui, bueno, aquesta és la idea completa de que per mi, si jo marco les 3Ds, dites així ràpidament, desmercantilitzar, desestatalitzar, desurbanitzar, no són passadissos, i cada un tira, és que tenen que anar junts, tenen que confluir d'alguna manera, es tenen que comunicar d'alguna manera. No ho sé, és que jo pensava, però ja, se me'n va la olla, no vull dir res. Jo també, per afegir una mica, jo penso que
això de reruralitzar encara avui en dia no és cap garantia. I no ho pot ser-ho, no ho pot ser perquè estem com molt lligats de mans. No? Llavors, en tota l'explicació i el discurs, a mi em falta una mica el tema de això, no? una focalització més a lo econòmic, en com l'economia determina completament les nostres vides, i el tema de la feina, el tema del treball, o sigui, el tema de les hores que dediques per poder viure. Llavors, sigui en la ciutat, sigui en el camp, estem lligats de mans. Llavors, tant de bo poguéssim ser autosuficients, però si aquesta autosuficiència, ara per ara, que és el que està passant, ens fa ser esclaus de les nostres vides per aconseguir tenir les nostres patates, que et diuen, no?, que tenen molt millor gust i tot el que vulguis, eh? I és de proximitat i tot el que vulguis. Però si això també ens provoca encara més esclavatge en les nostres vides, més temps dedicat, no?, a sobreviure, jo crec que, o sigui, falten més, o sigui, a part d'aquests tres corredors, crec que falten més coses. Perquè això, perquè si no, no podem fer això, no?, apologia a una neoruralitat que segueix estant molt vinculada a unes possibilitats concretes i a una dependència total encara de, no?, de molts altres àmbits que estan vinculats amb la ciutat, que estan vinculats al capitalisme, i que per tant, bueno, doncs això, haurem de veure com, per mi, seguir, sobretot, desestatalitzant, o sigui, seguir lluitant contra el capitalisme. O sigui, aquesta, per mi, és el, no?, el corredor central, perquè esquitxa tot arreu, en el camp i a la ciutat esquitxa de la mateixa manera. Llavors, com incidim aquí, no?, com intentem viure en el camp, però sense ser esclaus del camp, també. Jo, una cosa, una prèvia, perquè és com un lamento, com un acto, no? Jo crec que, igual anant molt ràpida l'exposició de la presentació, és òbviament un llibre que porta un títol que és Ensaios d'agitació rural. És a dir, que a més diguéssim que intenta fer-se des d'allò, sense oblidar, òbviament, si mireu la gent que ha escrit, saben què passa aquí, perquè està fet castellà. I no és que ens tapem els ulls i no veiem tot l'altre, aquesta, tota la història. No és un dèficit del llibre, sinó és que aquest llibre tira per una banda i com hi ha d'altres, m'enteneu? No és. Hi ha un punt que és difícil també, sí, però això ja és opinió molt personal, eh? I la meva condició tampoc és per tirar bombolles, però clar, a veure, jo tinc una cosa, que estic jubilat, i ho dic obertament encara que surti la mosca, no? Jo estic jubilat, que és una paraula que viene de júbilo, de jubileo, perquè jo m'he currat no sé quants anys i ara estic... Clar, la meva manera d'estar al camp, del rural, és una, és a dir, tal, sí, clar, jo si voleu també... Però fer la broma tampoc val, eh? Fer la broma, clar, tu te dediques a tenir quatre patates, clar, a tu t'agrada el gos, vas i desbrosses perquè no tens res que fer i així no t'avorreixes, vas aquí, fas l'altre, etc etc. Òbviament, hi ha un problema que també caldria replantejar-se, temes com l'esclavatge, temes com a trabajo, activitat, que no és el mateix, i coses d'aquestes. I són tonteries, de veritat, i ara me viene un brete d'optimisme, no? O sigui, a veure, un poble tan petit com nosaltres, 200, que és una tonteria, de 200 persones, crec que hi ha en el grup, li diem un grup de compra, no grup de consum, em sembla que hi ha 60 unitats convivencials. 60, no? I funcionem telemàticament, que som postmoderns, eh? Funcionem per WhatsApp. Hi ha gent que s'encarrega de les comandes. També, si voleu, faria una broma, perquè està aquí la Neus i ella ho explica. Curiosament, per sort, no han ficat el nas els homes. Quasi tot ho porten les dones per allò del domus, del cuidado de la casa, no? Domèstico, que no tot és periodatiu. I què fem? Pues sí, pues aconseguim pa, aconseguim això, que és de proximitat. No és un elogio que has vingut a dir, no és un elogio de la ruralitat, és altra cosa. I en el llibre i en les jornades va quedar claríssim. Viure al camp no és fàcil, no és fàcil, és cansat. Però és un cansat diferent, deixa'm que t'ho diguis, que igual porto 8 anys allà i prefereixo cansar-me allà, com ahir, amb la moto burra, vaig estar no sé quantes hores, però t'ho juro que me vaig a dormir tranquil·líssimament. Però cansat. No és un elogio, eh? M'enteneu? I sabem que estructuralment, però m'ho he saltat perquè creia que tothom ho compartia, el tema de la propietat que deia el Carlos, no?
sense llegir el Prud'hom i la propietat és un robo. El tema de l'acaparament, tot això s'hi sap. Però hi ha escletxes allà, hi ha escletxes, la pregunta és, jo crec que d'allà on surt el llibre, hi ha escletxes allà, sense oblidar la ciutat. Ara, com s'ha de fer les aliances? És que jo em venia al cap, no sé si algú, igual estava algú a la mani, va haver-hi una manifestació per al Hard Rock, no? Algo així, no? Sí, sí. I què més era? L'ampliació de l'aeroport, també? I el quin... quart cinturó. I el quart cinturó. Doncs pues vale. Això podria ser un solvament dels francesos, però fet d'una altra manera, no? I llavors, quan en llegeixo un manifest, que sembla que de salses a guardamar, i no sé què més, no hi ha res més, dic, hòstia, jo no pillo res. He sigut molt enigmàtic, com m'entendeix? Jo no m'entendeix. Que era molt copaire. Ah, és que... Mama, jo m'he manxat el naixement i per mi la defunció de la plataforma... Si, no, no, si surt gravant no cap matant el poble. Talla. Home, estos Jocs Olímpics d'hivern... Calla, Pere. Con la culpa hemos topado. Con la culpa hemos topado. Hem sigut pràcticament expulsats, m'entens? Per demanar una coordinació horitzontal, no? M'entens, no? I que no m'enviïn el texto que han passat abans en una reunió d'endavant. Dic, home... Bueno, el problema és, sí, no sé si aneu per aquí, cal una imbricació, coaligar els problemes urbans amb els rurals. Sí. El que passa que jo ara, ho sento, jo vinc d'allà. I quan estava aquí ja sé on estava, no? Podia parlar del centre històric, fer marques registrades i tonteries vàries. Però ara estic allà. Sí? Sí, sí. Vale. A mi el que em sembla com raro d'això és... Vale, llavors el que... És que no m'he llegit el llibre, perdona. Que no m'he llegit el llibre. Com, llavors el que planteges és com la... Abans de que tot es mercantilitzi, doncs reevitar-ho per aconseguir sobirania alimentària i productiva. És aquest el plantejament d'entrada? A veure... Primer, torno a dir, jo... O lluitar contra la... Vull dir, com per entendre'ns una mica. Com, mentre lluitem contra la mercantilització, aconseguim sobirania productiva i alimentària. És una mica el plantejament que feies. No, jo empalmaria amb el... Com per on tirava la Laura, no? Jo diria, òbviament, tret d'alguns ja jubilados, la gent té que sobreviure, no? O sigui, té que treballar. O sigui, té que, a no ser que tingui rendes i coses d'aquestes, es té que buscar la vida, per entendre's, no? I llavors, en aquestes maneres, és que no sé si aquí sí que hi ha elogio i tot, entre aquestes maneres de buscar-se la vida, no? No totes aboquen tan directament al que algú ha dit abans, als mercats laborals formalitzats. Hi ha gent que està buscant-se la vida, també un terme que de quan eren joves es portava, des d'una frugalitat. No? O sea, des de consumir menys. Bueno, tot això és que, bueno, jo crec que la gent que estem aquí sabem de què va tot això. I hi ha gent que està bregant per fer-s'ho d'aquesta manera. No? Però això no ens porta a la revolució, no? I és que, hòsties, tu... Jo, des que conocí el Coño Bendito... Bueno, el Coño Bendito, perdonat, és la manera que jo nombrava a Daniel com Bendit, eh? No? Digo, eh? Digo, la revolución que quisimos tanto. No, pero que es, ¿por qué tanta tristeza? Como, yo no, triste, ¿no? No, como, jopeta, ¿saps? Como no renunciamos. Es que es la única manera, ¿no? ¿Qué farem? Rollo, es que si no estem convivint de lo que encara no ens treuen, ¿no? Como, bueno, yo vaig fer més como prenguin, ¿no? No, home, anem a trobar-los amb ells, ¿no? Ojalá. Toca la barraca, que diuen a Reus. Ojalá, ¿no? Ojalá. Como, però clar, és com que és una qüestió d'estratègia, no? Com de que... Jope, doncs no en sé, ens reiem de que endavant porta les assemblees parlades. Pues tio, almenys és una estratègia aquesta gent d'hegemonia de classe, saps? Que no la tenim nosaltres. Que sí que són autoritaris, però saben el que fan, no? Sí. Endavant, no? Que han criticat a la CUP abans i tal. És que no sabia de què parlaves, no? Com, no sé, saps? Sí, bueno... Com ens falta una miqueta, no, de... Bueno, comprendreu que tot és un tema molt interessant i jo puc entrar perquè m'agrada i més, com allà només parlo amb les vaques, quan baixo a la ciutat puc posar en comú reflexions, no? Però a mi em desborda, si voleu parlem de tot això, no?
I he fet una broma, m'ha fet gràcia, però ja algú m'ho ha explicat, és que venim cap aquí, hi ha una pintada que diu CUP FAI, no? I dic, hòstia, jo que sí, quina... la tenéis vista, no? Sí, sí. Eh? Digo, és una al·lucina. Sí, el problema és també com, sí, bueno, però passa del llibre això, és que però jo també puc pensar, no? El tema d'allò que algú diria hegemonies de l'imaginario colectivo, en Castoriadis, està perduda, no sé què ha passat, no? Vull dir, avui en un moment d'intermedio parece que solo hay mujeres, no? Luchadores que tengan que ver con un franco y la otra ha desaparecido, ¿no? S'ha esborrat de l'imaginari, si voleu, de l'antagonisme, segons quines pràctiques, i els altres les han guanyades. Per això he fet esment, encara tu tallaràs, eh? He fet esment a la supermania aquesta del hard rock i jo què sé, no? No tallaré. Eh? No tallaré. No, perquè em vingui... No, bueno. Ningú ho mira. Bueno, si em poses a pujar a la muntanya com una aranya, doncs pues millor. Sí, jo volia introduir un tema que potser no s'ha tocat molt. Tindria a veure amb la desurbanització, no? I és de com molta gent que va a viure desurbanitzadament al camp acaba com reproduint una subúrbia, no? És a dir, com vivim al camp però molt vinculats al transport, no? I això, diguem, anem al camp per despetrolitzar-nos, per fer-nos més autònoms, però com que l'energia és la que és i no és màgica i surt d'un pou de petroli, doncs acabem vinculant-nos molt a això, a un cotxe, a un transport, a també energia mecànica per fer en el camp, no? I potser jo afegiria en aquestes 3Ds, doncs potser la de treballar una mica com desconnectar-nos d'una energia que cada cop serà molt més inaccessible, més cara, i que li haurem de dedicar més hores de treball i més economia de les nostres vides per poder, pues, calentar-nos, fer menjar, anar-lo a aconseguir, etc. No? I això crec que és un procés que s'està donant, no? A part de la gentrificació del camp, no? Aquesta nova ruralització de la ciutat que va a pillar-se una casa perquè mola molt viure al camp, doncs com la gent que viu al camp acaba depenent molt més encara del cotxe i quasi com d'alguna manera urbanitzant aquest camp, no? Pues mira, bueno, comprendràs que toques bé i és un tema de reflexió total i absolut i no serveix, si jo he fet el... és igual. Jo diria que feia 2 anys que no agafàvem el cotxe per venir a la ciutat, nosaltres, no? I avui per venir a les afores, no? Dèiem, hòstia, si no seria un cacau, i hem pillat el cotxe. Però amb això és, ja jo em toca, o vinc a vendre el llibre, l'article del Fruela, que és l'últim, aquest que ausència o presència de la comunitat rural, hi ha un moment que és, i ens passa ara ja, tret de la gent que tens més a prop, que toques quasi presencialment, vol dir 5 minuts, 10 minuts caminant, perquè som un poble disseminat, no és un nucli, certament la gent és que es saluda de cotxe a cotxe, i diu el Fruela, los coches, sí, però les manos no se toquen, no nos hablamos, que això és important. El problema que estàs plantejant, ja saps tu, i ja ho has donat tantes voltes com puguis, no? Sí, la heterodependència, em fas pensar en el flautista, no? Les vides a l'intempèrie, la dependència de la mobilitat és absoluta, no? És absoluta, no? Sí, sí, automobilitzada, sí, vull dir, el que estàs dient. També, i tenim, jo et diria, però no sé si val la pena, jo he tirat de fanga per fer l'or, i ahir estava fins al monyo i vaig tirar de motoburra. La fanga és... la faig jo, no? Però si vas justet de temps, la motoburra fot benzina, m'entens, no? Sí. Tot cas, no sé si seria recuperant... Bueno, podríem parlar del Noble i tot això. Em feia pensar en el Ramon Fernández Durán, no? Ell en el seu moment, no? Plantejava la diferència entre modelo duro i modelo blando. O sigui, modelo duro, blando. I amb aquest del duro està la hipertecnologización del mundo, no? Que és diferent a la tècnica. Una cosa és la tècnica quan la tècnica és la prolongació de la meva mà del meu cap.
Y una cosa es cuando la tecnología te somete tus manos y tu cabeza, ¿no? Y estem amb aquest dilema. El problema també, i són problemes d'ara que estem veient, no? Ens estan venent lo renovable, que jo no sé si d'alternativa, bueno, sí, però desvarío i ho deixo estar, eh? Si d'això té de molt alternativa quan depens del liti o pum, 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 no? Són mega, mega infraestructures, no és allò de que tu te montis tus plaques solares i coses. Sí que toques, ho tindran en compte, no? No sé si una variante de la desmercantilització, no, o de la desestatalització, pues eso, la tecnologia, el problema de la tecnologia. O del, si vols, del desarrollisme, no? D'aquesta idea del progrés, bueno, en fi, del progrés i etcètera, etcètera, no? Bueno, ja està. D'acord. Bueno, d'acord. Parlem tots. És que el rerefons de tot això que estem parlant és el problema del cost de reproducció social en el moment històric que vivim. Social i individual, no? El cost de reproducció en termes d'energia, mobilitat, consum de matèries primeres, el cost de producció d'un tomàquet o d'una patata ja no és assumible per una població empobrida, massiva i capaç de subministrar el conjunt de la humanitat. I la prova és que el manteniment artificial dels preus baixos del consum alimentari descansa sobre les subvencions de què parlem, és a dir, de l'estatalització i de la sobreexplotació de la força de treball d'homes i dones al camp, al sistema agroindustrial, no al camp, sinó al sistema agroindustrial, que és diferent, que és un assalariat pagat en condicions infrahumanes, no? Que és el sistema agroindustrial local, local, nacional, regional, descansa sobre el proletariat migrant amb condicions de producció que no són ni tan sols la producció autònoma, autòctona, de la pagesia. Però és, clar, és aquest el rerefons de tota aquesta problemàtica que exigeix una revisió d'això que apuntaves tu o tu, no? L'article de l'Ocupilla, que en un determinat moment parla de l'austeritat. És que hem de reconsiderar, reconceptualitzar el que és la nostra vida i la nostra necessitat. Allò que necessitem per viure, no? Per viure, i això no és un problema teòric, és un problema pràctic, perquè dependrà de la disponibilitat, de les possibilitats reals i, per suposat, de la imaginació i de la capacitat d'afirmació, d'autoafirmació, de dir, hòstia, jo és que prescindeixo de tantes foteses que m'ofereix el mercat, que això ja ho fa molta gent. I no cal dir-ho aquí precisament. Per això crec que el llibre una mica dona una pincellada d'aquesta problemàtica, perquè és la clau de volta és aquesta. A veure, el que un individu modest, com pot ser qualsevol de nosaltres, el cost de reproducció, no? De mantenir-nos vius, és, jo que sé, 300, 400 vegades el que era d'aquest mateix individu, d'aquest nivell, fa 70 anys, no? No sé si m'explico. Sí, sí. No, amb el cost de reproducció no parlo només del consum alimentari, sinó del mòbil, del cotxe, les sabates, la samarreta, etcètera, etcètera, no? O sigui, el que és això. I em sembla que això que és molt, pot semblar molt economicista, no? I molt marxista, així tal, però no és tan, és un element clau per poder entendre i acostar-nos una mica a la realitat que vivim, i en aquest sentit connecta molt amb la
amb el plantejament, no? Que hi ha amb el Kropotkin, aquell es feia amb campos, talleres i fàbriques, que precisament el que aborda és entra de ple això, el cos, encara que ell no ho faci d'una manera que no explícita, el cos de reproducció i el com, el què i el com fer-ho, no? I deixa per acabar de reunir-ho, que és una tonteria. Què, com? I per mi també, el bufòlic, faig les cometes a drede, en qui? No? O qui? No, amb qui? O sigui, que aquest plantejament intenta anar més enllà de la càpsula individual de cadascú, de la nostra protecció. Busca una altra manera de fer. És que, bueno, a mi és que, per això he dit bucòlic de Gormos, no? I hi ha vegades que les jornades de curro, o el pseudo fulan, te pots pegar uns... Però tu passes teta, no? Curres com una bèstia, però t'acabes passant bé, no? Jales bé i... Per això dic en qui. Què, com, en qui. O sigui, que d'alguna manera, en tot això, aquesta projecció entusiasta, en aquesta projecció hi ha una mirada també d'imaginari col·lectiu, de refer un nosaltres. De refer un nosaltres que està trencat. És aquello. ¿Com podem ser algo más que un simple individu de esa col·lecció d'individus que viuen juntos però aislados? ¿Com ho podem fer? I jo crec que almenys quan les coses les tenim bé allà dalt, de les coses que ens agrada més és trobar-nos, no? Allà la gent, que no és la massa que s'encuentra, sinó que t'encuentres pues, per fer pan, no? Per tapar un agujero d'una pista, no? Per coses d'aquestes. O sigui, aquest qui, amb qui, jo l'afegiria que és important, un cop que s'ha perdut de tot el vincle social, més enllà de teledirigido, consumista i coses per l'estil, no? Perquè hem delegat sí. A la tecnologia. Sí, sí, sí. I jo com un tractor, i no necessito que vinguem una colla de col·legues i fer una comunitat, ja. Perquè ho faig amb el meu tractor, no? Ja. Per això... I la teva colla que denuncia. Els atuaris m'arregles un camino, te llegan, si no eres propietario, te libra. Si eres propietario, te denuncia. Porque no puedes arreglar un camino. La ya. Gente de Fraguas, que si les hablamos, tuvieron juicio por arreglar el camino y por limpiar el cementerio. Pero es que aquí en Girona, gente que fue propietaria, lo primero, compraron, después de ser ocupa, arreglaron el camino, toma, primera multa por arreglar el camino. Puede pasar de todo, sí, sí, sí. Depende, no sé, aquí ha salido, depende un poco también de las correlaciones de fuerzas que decían los sí, mágicos, ¿no? Internas, ¿no? Allá se han hecho obras destranquis, ¿no? De cada y fero. Y depende depende cómo te cae el puro, ¿no? Claro, ¿no? Claro. Pero depende también del rifirrafe este, por aquello la desconexión, confrontación, ¿no? No de las grandes peleas, sino de vegades también las cotidianas, ¿no? Las petites, ¿no? No sé. Bueno, jo crec que portem una bona estona sí? I s'està solapant amb el següent acte. No sé si algú vol fer una de les últimes intervencions per anar tancant. Ah, sí, deixa'm, però és propaganda del llibre, és que no ho he explicat. Dret que ho repeteixo, si us interessa que us mireu això del blog, no? Rehabitem les realitats. Igual ja ho he dit, és que em despisto. Si el llibre es compra directament, us heu dit això, no? Si el llibre es pot comprar, si en treu el blog es pot, i si no, si es compra directament el llibre a través de l'editorial, de 3 a 4 euros del llibre, que em sembla que són 15, 20 o 16, 3 o 4 euros van a Fraguas.